Junts per Catalunya recupera terreny a la Garrotxa en el context d'unes eleccions generals, després de veure com Esquerra Republicana consolidava la seva línia ascendent en les votacions del 28 d'abril, ara el Partit Sobiranista ha aconseguit revertir la tendència. En total, Junts ha guanyat a 16 dels 21 pobles garrotxins, aconseguint 9.711 vots, gairebé els mateixos que en les darreres eleccions al Congrés. És difícil comparar-les amb les anteriors, perquè aquí teníem no dues forces independentistes, sinó que n'hi havia tres forces, i per tant també la irrupció de la CUP, doncs, que ha estat una irrupció amb força i que ha ajudat també a ampliar una mica aquesta base de l'independentisme, que tothom acabés participant, doncs, també hi ha tingut molta influència. Qui ha viscut una davallada de suports és Esquerra Republicana, que en les anteriors eleccions havia aconseguit la victòria a 14 municipis. Aquest cop només ha guanyat a Castellfollit de la Roca, Tortellà, Mieres, Maià de Montcal i Sales de Llierca, i ha perdut 2.000 vots respecte al 28 d'abril. Estem contents, la veritat, s'ha obtingut un bon resultat. A demarcació de Girona hem sigut la força més votada com fa, doncs, uns mesos. A la Garrotxa és veritat que el 28 d'abril va haver-hi un augment molt elevat que tampoc esperàvem, i potser ara, doncs, aquest és allò que ens pertoca una mica més. El tercer en nombre de vots ha estat el Partit dels Socialistes, en part gràcies al suport aconseguit a Olot, Sant Joan, Maià i Besalú, on ha quedat en tercera posició. A la Garrotxa ha superat per 30 vots a la CUP, que ha recollit un suport notable. A Riudaura i a Beuda ha aconseguit ser la segona força. El nostre votant està menys motivat, diguéssim, en aquests moments, en aquestes eleccions, potser està cansat de les altres, etc. I per tant hi ha certs votants que diuen, doncs, no van anar a votar, i per tant hi ha aquesta baixada de participació i baixem uns quants vots. L'espai creat per la CUP fa 4 anys, quan es presenta a l'Ajuntament d'Olot, es consolida, i no només es consolida, sinó que s'amplia, i pel que fa a la resta de la comarca, doncs, veiem també una ampliació bastant important d'aquest espai rupturista, d'aquesta voluntat transformadora. El vot Junts per Catalunya ha aconseguit de nou la victòria per 300 vots, després de dues eleccions generals quedant per darrere d'Esquerra. En el global comarcal, la participació ha baixat 5 punts, passant del 78,14% al 73,54% d'aquest diumenge.